Aquesta exposició presenta les afinitats creatives entre dos dels principals personatges de la reactivació artística de la Lleida de postguerra i per extensió de tota Catalunya. D'una banda, Leand de Cristòfol amb algunes obres de les seves sèries no figuratives i d'una altra, Guillem Viladot amb alguns dels seus primers poemes experimentals que conflueixen en una publicació feta l'any 1965 i titulada Nou plats poemes i que precisament aquesta exposició vol recordar. En el cas de Leand de Cristòfol, les obres incloses tant en la publicació com en l'exposició corresponen a la sèrie de les planimetries, desenvolupada entre els anys 1957 i 1958 i que esdevenen, juntament amb una altra sèrie molt rellevant, els ralentís espacials, una mena de mòbils amb moviment continu, la represa del seu treball experimental d'ençà l'acabament de la Guerra Civil. Aquestes obres són de caràcter bidimensional, normalment sobre arpillera, on una sèrie determinada d'elements cal·ligràfics de fusta dibuixen tot un seguit de línies geomètriques i abstractes que configuren les obres i el seu acabat final. Aquestes peces, disposades a la paret i envoltades dels poemes experimentals d'en Guillem Viladot, assoleixen un impacte estètic d'alta consideració i que són les que podreu veure en aquesta exposició.